què representa per nosaltres aquest 25è aniversari, aquesta celebració? Doncs això representa, com en qualsevol gran família, que no deixa de ser això una gran família, representa un motiu de retrobament amb vells companys, vells amics, i un motiu de reflexió del que s'ha fet durant aquests 25 anys i també un motiu de celebració de totes aquesta, una sèrie d'activitats que s'han realitzat, una sèrie de dinàmiques que s'han dut a terme durant tots aquests anys i després també una mica una reflexió de cara al futur. Aquests 25 anys l'Institut s'ha format, ha crescut, ha nascut, ha crescut, s'ha format i ara a veure què ens depara el futur, com projectem l'Institut cap als propers 25 o els que convinguin. Estudiar aquí per mi suposa un avantatge, principalment perquè tinc l'institut molt a prop de casa i després suposa també una tranquil·litat pel fet de que conec molt bé la gent d'aquí i em sento molt còmode, és un ambient molt familiar i això sempre, vulguis que no, ajuda a estudiar i a tirar endavant tots els projectes que vulguis fer. El que més destacaria és la familiaritat que hi ha i doncs, tot el bon ambient que tenim tant entre alumnes com entre professors. La relació amb els professors jo crec que és bastant bona, ja que si tenim qualsevol dubte podem contactar amb ells per qualsevol manera, ja tant amb la xarxa del Moodle, que és de l'institut, com per qualsevol altre mètode. El que més m'agrada estudiar és que puc guanyar el meu futur aquí, que em sento còmode estudiant aquí a l'institut, perquè em sento integrat tant amb els companys com amb el professorat. El primer que recordo quan vaig arribar a aquest institut em va sorprendre moltíssim l'aula de dibuix. Jo soc professora de dibuix i era un espai molt gran i que em donava moltes ganes de treballar. I era un espai molt, molt acollidor i molt agradable. L'institut era molt més petit que ara, però era molt, molt, molt familiar, molt, molt agradable treballar i, doncs, perquè coneixies a tots els alumnes, encara que no els tinguessis, era tot molt proper. Sempre he estat un centre obert a tot l'entorn, a tot el barri i a tota la ciutat de Lleida. És tot l'entorn el que participa en aquesta educació. I quan tots anem a una, les coses sempre funcionen millor.